Em diuen Maela, tinc 20 anys i sóc castellano parlant i parlo valencià des de que vaig entrar a l'escola valenciana. La meva història en el valencià és que ma mare és francesa, mon pare era de Múrcia i, clar, jo vaig néixer en Alacant, però com en la meva família cap persona parlava valencià, els meus pares van decidir, bueno, ja que la xiqueta ha nascut en Alacant, doncs anem a portar-la a un col·le on es parla valencià perquè aprenga la llengua d'ací. Perquè ja que tenim una segona llengua, doncs que tinga l'oportunitat d'aprendre-la. I em van ficar a l'escola valenciana, a l'escola pública en línia valenciana, i allà vaig començar a aprendre la llengua. I és cert que jo al principi, com era una llengua nova per a mi, que no l'havia escoltat mai, doncs no parlaria, o sigui, estaria aprenent les paraules i no parlaria de manera fluida. Però encara així, quan vaig créixer, a l'escola tampoc parlava valencià ni en els companys de classe ni en altra gent. És a dir, simplement l'utilitzava per a les assignatures de classe perquè era la llengua que utilitzàvem per a estudiar i parlar en els profes, però no era una llengua que utilitzara fora de l'escola. I el moment en el que jo vaig començar realment a utilitzar el valencià fora de l'escola va ser quan vaig entrar en la Muixeranga d'Alacant, que això va ser en 2015, quan jo tenia 15 anys. O sigui, en 15 anys ja vaig començar realment a utilitzar el valencià fora, en el carrer. I també al principi me va costar perquè, clar, tu tens el costum de parlar valencià en els profes, bueno, de fer treballs i exàmens en valencià, però no d'utilitzar-lo així en la vida quotidiana. I aquest moment d'arribar per a mi a la Muixeranga d'Alacant va ser molt important perquè no només vaig començar a aprendre o a millorar la llengua valenciana, sinó que també vaig descobrir la cultura valenciana, perquè realment tot el món de la cultura valenciana sí que havia sentit parlar, clar, però no l'havia viscut des de dins. I vaig dir, bueno, jo vull entrar en aquest món i veure com és. I clar, el fet d'aprendre la llengua valenciana també implica conèixer la cultura de la llengua, perquè està tot lligat. I per a mi va ser un moment molt especial perquè si m'haguera quedat parlant en castellà simplement, segurament no hauria conegut mai el que és la Muixeranga, la dolçaina, també el ball de bastons i tot el que implica parlar en valencià, la música també, concerts, activitats. I, bueno, això va ser, els meus inicis en el valencià van ser en la Muixeranga. I vaig començar a parlar amb la gent, a millorar el valencià, i arrel de les actuacions vaig començar a utilitzar-lo més i a perfeccionar-lo. També és cert que jo crec que li passarà a tots els que no són valencianoparlants, a tots els no valencianoparlants i a qualsevol persona que comença a aprendre una llengua que no és la seva llengua materna, que és que tu quan parles no arribes mai a sentir-te del tot segur o còmode en aquesta llengua perquè és una llengua que tu has après i que no l'has parlat des de xicoteta. Per tant, sempre n'hi ha com expressions o paraules que no t'ixen i has de buscar-ne altres. Sí que el tema de la comprensió, sí que comprens a la gent quan parla en valencià, però tu a l'hora de parlar n'hi ha paraules que te falten, expressions. El tema de, no sé, la pronunciació també influeix perquè vocals obertes, esses sonores, tot això que pot parèixer fàcil per a un valenciano parlant, per a un castellano parlant no ho és tant. I clar, quan tu no fas esses sonores o vocals obertes, potser es nota que no ets valenciano parlant. Aleshores, és sempre aquesta situació de, bueno, em sento un poc incòmoda parlant el valencià, però jo encara així no volia fer l'esforç de parlar-lo perquè parlar-lo implica entrar
com he dit abans, en eixa cultura valenciana, i m'he adonat de que ahí dins pues, n'hi ha molta gent interessant i molta gent bonica que he conegut des que tenia 15 anys i que m'han influït molt no només en el fet d'obrir-te la ment perquè parles una altra llengua i aprens d'una altra cultura, sinó també per la ideologia de la gent que parla valencià, que no s'ha de generalitzar, però jo, en la gent que m'he trobat que defensa la llengua valenciana, doncs això moltes voltes va lligat al fet que el valencià, com ha sigut una llengua reprimida durant tants anys, doncs eixa gent té un sentiment de dir, bueno, hem de reivindicar la llengua perquè a més durant el franquisme, 40 anys de franquisme, no s'ha permès parlar en valencià a cap persona, s'ha reprimit i ara pues, hem de lluitar per recuperar aquests drets i a mi això, pues, jo em sento identificada en això perquè em pareix molt bé defensar el valencià i que s'utilitzi i que es pugui utilitzar en normalitat.